A continuació té la paraula la senyora Mireia Veí de la candidatura d'Unitat Popular, Crida Constituent. Gràcies, presidenta. Bona tarda. Deixi'm fer una prèvia. Jo encara no havia tingut, no havia donat la benvinguda ni al nou conseller d'Interior, el senyor Forn, ni al nou director general de la policia, el senyor Soler. I des de que vostès han pres possessió del càrrec, hem vist el mateix dia com han detingut a dos militants de l'esquerra independentista per passar a disposició judicial i com la policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, rodejava el MNAC mentre el rei d'Espanya i celebrava una recepció per rememorar els Jocs Olímpics de Barcelona 92. Res nou, repressió a la dissidència i espectacle policial innecessari i desplegament de dispositius desproporcionats per defensar les elites davant de 20 persones amb cartells inofensius. L'única arma que teníem ahir eren uns cartells i la coherència, potser, que ja entenem que fa passar vergonya i que fa de mirall a qui en ple procés de ruptura republicana corre a rebre el monarca. Un cop dit això, passem a debatre sobre la proposició de llei de la segona activitat. Proposició de llei que fa molts mesos que hauríem d'haver debatut. De fet, les darreres lleis sobre bombers, sobre Mossos i sobre policies locals són d'abans de l'any 1995, i és evident que la realitat política ha canviat moltíssim des de llavors i que cal generar marcs legislatius no ja només de segona activitat, sinó de regulació dels cossos de seguretat. Cal una llei de policia i una llei de bombers noves. I, per tant, el debat de la segona activitat arriba tard i de manera parcial. I arriba de la mà de Ciutadans, que presenta una proposició de llei amb el text íntegre que van elaborar les entitats i els sindicats que han treballat el tema. I des d'aquí un reconeixement a la seva tasca. Sense ella segurament avui encara no estaríem tinguent aquest debat. Ja ho deia la setmana passada des d'aquest mateix faristol, gràcies als ciutadans i les ciutadanes que, malgrat els impediments perquè aquest palau ple de moquetes sigui un espai per la ciutadania, no defalleixen. I s'ha de dir que els reis i les reines de la democràcia, que avui han interpel·lat a la CUP de manera reiterada perquè impedíem un debat i ens han dit deslleials i fins i tot, s'han oposat no fa gaire estona a una esmena del reglament del Parlament perquè les iniciatives legislatives populars no haguessin de tenir un debat a la totalitat que les pogués tombar. Partit Popular, Ciutadans, Catalunya Sí que es Pot i Junts pel Sí, tothom inclòs. Per tant, jo volia posar-ho sobre la taula perquè diguéssim que en el debat d'aquesta llei se'ns ha interpel·lat bastant en termes de democràcia. I aquesta mateixa setmana, ja ho han explicat, el partit que dona suport al govern, Junts pel Sí, que és el mateix que ha presentat l'esmena a la totalitat a aquesta proposició de llei, entra una altra proposició de llei sobre el tema. Tard, massa tard, altra vegada. I és que la situació de les persones que haurien de ser objecte de la segona activitat, els cossos de seguretat, Mossos, bombers i policies locals, és en molts casos dramàtica i tocava des de fa molt temps, de fet, regular-la de manera garantista. I el text que ens presenta avui Ciutadans és un text que té la virtut de posar el debat de la segona activitat, per fi al ple del Parlament. Celebrem que hagi servit de pressió perquè Junts pel Sí, el partit que dona suport al govern, hagi entrat una proposició de llei en aquest sentit. I ja els avanço que nosaltres no compartim alguns dels plantejaments estructurals del text que ha entrat Ciutadans i que havíem parlat i continuarem parlant amb les entitats i que, per tant, donarem suport a l'esmena a la totalitat de Junts pel Sí. Entenem que l'objectiu de sacsejar el govern perquè entri una proposició de llei està complert i, per tant, tenim llei entrada a tràmit i entenem que nosaltres el que volem és parlar i debatre de la segona activitat des d'un altre marc que entenem que sigui diferent aquest que no compartim i que ara els explicaré. I, senyor Castel, això no és un joc. De fet, nosaltres el que fem és política. No sé si vostè juga a fer d'oposició somiant que governarà de tant en quant pel discurs que ha fet, però ja l'avanço que quan la CUP fa política, no juga. Vaig a explicar-los per què no compartim el contingut del text de la proposició de llei. En primer lloc,
perquè és una llei que té la voluntat de lluitar contra la discriminació, concretament contra el capacitisme, que pretén blindar els drets de les persones amb diversitat funcional i que fa un exercici de carambola entre l'estigmatització de la diversitat funcional i la terminologia de disminució, capacitats, discapacitats, que el text de Ciutadans i el text de Junts pel Sí comparteixen, és un bon exemple. I llavors l'altre extrem, és a dir, entre l'estigmatització i la sobreprotecció de les persones amb diversitat funcional, que al nostre entendre és una altra forma de discriminació. Parla de la segona activitat en casos d'embaràs i de familiars a càrrec. Disculpin, senyores i senyors, però quan una dona està embarassada no creiem que sigui un tema ni de diversitat funcional ni de capacitisme. Té a veure amb la reproducció de la vida, igual que el fet de tenir persones a càrrec. Té a veure amb com organitzar la societat de tal manera que la gent pugui viure i reproduir-se, però en cap cas són temes de segona activitat. I és evident que si una dona està embarassada no pot fer algunes funcions, com per exemple estar a la brigada mòbil. Però és més una qüestió d'organització del treball que no de segona activitat amb el que això comporta. Per tant, com els deia, és una carambola que encara reforça més el discurs de la discriminació, que fa referència a que quan una persona no és prou productiva com el sistema espera. Discurs que per nosaltres va totalment en contra del que hauria de ser la segona activitat, que entenem que hauria de ser, que hauria de partir d'una lògica de que totes les persones són vàlides en sistemes orgànics, que es tracta de funcionar i gestionar els recursos i les tasques segons les necessitats i les situacions concretes, i que la cura dels familiars és fonamental i que, per cert, els funcionaris i les funcionàries, més que cap altre col·lectiu de treballadors i treballadores d'aquest país, poden assumir-la amb garanties. I això també voldríem que quedés clar. En segon lloc, l'altra raó per la qual nosaltres no compartim el rerefons estructural d'aquest text és que obre la porta a mesures i òrgans de naturalesa privada i concertada en les avaluacions mèdiques. Mesures com permetre sol·licitar la segona activitat per mitjà d'un informe mèdic que surt a l'article 5 i que no especifica si aquest metge ha de ser públic o privat, obren la porta que els serveis sanitaris privats entrin en el procediment. I, de facto, generen una situació de desigualtat entre funcionaris i funcionàries. Qui pot pagar té informe millor, més ràpid i segurament dient el que vol, i qui no, doncs no. Llavors, a l'article 10, vostès especifiquen que els informes mèdics seran a càrrec dels serveis de prevenció de riscos laborals del Departament d'Interior i que les proves aniran a càrrec de la xarxa de l'ICS. Però com que l'article 5 no s'especifica concretament en termes de procediment, nosaltres ens curem en salut, ja els hi dic. I és que vostès a la llei plantegen que l'informe mèdic com a via paral·lela de demanda de la segona activitat a la resolució de l'Institut General de Seguretat Social, cosa que ens confirma la sospita. Nosaltres, ja ho saben, ho hem reiterat en diversos debats de diferents aspectes i tots la majoria vinculats al que són els tribunals d'avaluació mèdica i a la sanitat, no donarem suport a cap text que obri la porta, ni que sigui a mig plaç a la sanitat privada, ni que sigui per emetre un sol informe. I des de la CUP hem sigut molt crítiques amb l'ICAM, hem sigut molt crítiques amb les avaluacions mèdiques, amb els criteris, ens han sentit vostès fer aquest discurs moltíssimes vegades en aquest ple, però en cap cas avalarem que pugui sol·licitar-se una segona activitat sense un tribunal mèdic que l'acrediti, no només la sol·licitud, sinó tot el procés, un tribunal mèdic públic. I entenem que aquí, segurament, a la proposició de llei que ha entrat el grup que dona suport al govern, també ens hi haurem de discutir en aquest sentit. I és que el que vostès proposen, senyors i senyores de Ciutadans, és que aquesta funció, en termes de procediment, la faci el servei de suport i atenció que proposen crear la llei i amb el suport de la mesa de col·laboració, obro cometes, mesa de col·laboració, que és un organisme on hi participen entitats, sindicats i personal representatiu de diferents administracions. I aquí hi ha dos temes. El que ja hem citat, el que nosaltres volem és tribunals mèdics acreditats i de personal públic, i, per altra banda, que vostès deleguen moltíssima responsabilitat en aquests dos òrgans fent el procediment extremadament complicat i que, per tant, entenem que no cal i que no té sentit. I la idea de poder constituir un equip de suport i acompanyament que les entitats i els sindicats han reclamat moltíssim, nosaltres l'entenem i l'entenem des d'una lògica psicosocial, però ens sembla que ja hi ha serveis especialitzats i que en tot cas el que s'hauria de fer és un plantejament estructural.
Vaig acabant perquè se m'acaba el temps. Des de la CUP, ja els hi dic, sé que estic defensant una posició que a les entitats i els sindicats no els hi sembla correcta, però dir-los d'entrada, nosaltres donem suport a la segona activitat. El que no donem suport és aquest text i tractarem de treballar amb el text que va entrar el grup que dona suport al govern amb totes les garanties que puguem. Ara, nosaltres donem suport a la segona activitat, no a qualsevol llei de la segona activitat i no a determinades mesures que obrin la porta a la sanitat privada ni que col·laborin a la sagnia de les mútues privades en els processos de baixes i demandes de segones activitats al mercat laboral, perquè ja sabem de què va això. I celebrem que els senyors de Ciutadans i les senyores s'assumin a la denúncia de les malalties laborals invisibles. De fet, ara mateix, en aquest mateix Parlament, hi ha hagut una concentració de la PAICAM i ara hi ha una reunió amb el conseller Comín. No entenem com vostès no hi són, tan preocupats i preocupades que avui estan pel tema. I repeteixo, per si algun dubte, que la CUP no fa política de favors, que nosaltres votem aquesta esmena a la totalitat perquè políticament considerem que és adequat. I, per tant, que ho fem per principis i criteris polítics. Ho dic per si algú tenia, diguéssim, volia imaginar-se que la cosa anava per aquí. Gràcies. Gràcies, senyora Veí.